L'associació es va crear a l'any 1970. Vol dir que portem 46 anys en funcionament. I els objectius de la nostra entitat és tenir un barri per poder viure tothom, tant amb la part cultural, com urbanística, com social, i sempre hem lluitat per les seves millores, la seva transformació amb equipaments, i seguim. En aquest moment estem treballant precisament amb el tema del turisme, perquè el barri s'ha anat transformant degut al turisme massiu que estem patint, sobretot amb les persones que estan passant necessitats. Hem creat un menjador social, amb la qual cosa també és una de les grans preocupacions que tenim. Pensem que la gent té el dret de menjar, no té que venir a buscar el menjar, sinó que té que treballar i menjar a casa seva. També estem treballant urbanísticament, estem demanant espais, perquè estem demanant un espai gran. Sí, l'associació de veïns, des de la pròpia Junta, passant per tothom, aquí tots som companys i tots som voluntaris. Aquí ens devem moure més d'unes 30 o 40 persones. Tenim un barri que no ens cansarem mai de parlar bé d'aquest barri. D'aquest barri a nivell d'un sentit de la solidaritat increïble, perquè nosaltres donem aliments. Hi ha un lletrero allà a la porta que ens hem vist obligats a posar moltes gràcies a tots, perquè venen de manera anònima. Venen, porten un carro del Caprava per fins amunt, i a més un seguit de gent que vol fer voluntariat. Tu ho vius, Antonio, tu ho vius. És que en conjunt la població en si, que ara té tot molt bona fama, que tot es fa desfer i tot està destruït, la gent és molt solidària. I tant que solidària, jo és que t'ho puc dir, és una cosa. I quan hi ha una cosa, la gent s'hi aboca.